Tu sonrisa decora la tarde con pinceles de luz y colores. Vas sembrando por todas las calles locos sueños de mi ser. Bona nit, donem inici al programa Picotejant de JN Producciones. Bueno, vostès saben perfectament que en el argot ciclista del món del ciclisme se diu que sempre n'hi ha etapes reines, no? Que duran 3 o 4 dies. Pues lo que va a ocurrir a Vinaròs farà pocs dies, no? Vam tindre Sant Canut, vam tindre Sant Sebastià, que això són les primeres etapes. I han passat, ara el pelotó torna a la normalitat fins dins d'uns dies o unes setmanes que tornarà a les segones etapes reines, que són Carnaval i després Setmana Santa. Avui estem aquí per repassar aquestes dues festes que han passat en Vinaròs farà pocs dies, no? Sant Canut i Sant Sebastià, una dedicada més que res a la gent jove i l'altra al rigor de lo que és Vinaròs en honor del seu patró. Marc Albell Esteller, bona nit. Bona nit, moltes gràcies. Jo sempre començo l'entrevista amb vostè repassant les regidories que vostè porta. Regidor de Cultura, Festes, Joventut i Tradicions. M'he dit alguna? Sí, ho has dit bé, però Joventut del final, Tradicions és la tercera. Però seria afinar una miqueta més. Tradicions i Joventut. Correcte. I a més, vostè és actor de teatre amateur. Sí, podríem dir que sí. Actor no professional. Actor no professional, per això dic amateur. Quina edat té vostè? Marc té 27 anys, de moment. Hasta novembre que ne fa 28, ja veurem. Com? A veure, m'ha descol·locat. Parlem de Marc, doncs te parlaré de Marc en tercera persona, no. Marc, jo mateix ne tinc 27 i al novembre ne faré 28. 28. Escolta, en la joventut que té vostè, tots estos cargos, lo soporta bé. Bueno, quan vam entrar a l'Ajuntament en el nou equip de govern, jo tenia 23 anys, han passat uns quants anys, sí que és cert que el moment en què entres a l'Ajuntament és una situació que, la veritat és que xoca moltíssim. Quan te'n dones compte tens al teu càrrec a moltíssimes persones, algunes persones que te doblen l'edat, i te'n dones compte que estàs en una situació en la qual no és que dones ordre, però sí que te reunisses en ells i d'alguna manera eres coordinador de certes àrees. I és una miqueta una dicotomia entre gent que té moltíssima experiència i tu acabes d'entrar a l'Ajuntament. Això psicològicament, fins que no passa un anyet i mig, no acabes d'assimilar-ho i no ho acabes de pair. Però després al final te'n dones compte que l'únic que has de fer és allò que tu vols portar a terme, sentar-te en estos tècnics, preguntar-los com ho pots portar a terme a nivell legal, a nivell econòmic i a partir d'aquí treballar. O sigui, deixant-se assessorar una miqueta pels tècnics de l'Ajuntament. Sempre, sempre. Vostè era actor abans de polític? Bueno, podríem dir que sí, jo vaig estudiar Integració Social a Barcelona, també vaig estudiar Dramàtica a Barcelona, no m'he dedicat mai professionalment a ser actor, tampoc ha hagut temps pràcticament des que vaig acabar les pràctiques d'Integració Social perquè va ser quan vam fer cap a l'Ajuntament, vaig fer pràctiques d'Integrador Social a l'IES Leopoldo Querol, aquí a Vinaròs, en uns programes de donant classes d'habilitats socials, també en l'orientadora del centre, i teatre sempre n'he fet, al principi de manera amateur aquí a Vinaròs, a l'aula de teatre, després estudiant-ho a Barcelona, i alguna coseta també he començat a fer ara de manera ja professional, podríem dir a Benicarló, un dia en l'òpera, per exemple, que ha sigut una de les primeres... O sigui que vostè ja té, si s'ho dissa, la política dins de poc o 4 anys més, ja vol ser actor de teatre? Home, ser actor i viure del teatre és difícil, no? És molt difícil, és molt difícil, ser malviu, la gent ja ho sap, i de fet moltíssima gent que es dedica al teatre o al cinema o qualsevol altra història té darrere una altra bagatge professional o té una altra experiència. Per a mi no deixa de ser un complement necessari, no podria prescindir d'ell, jo tots els divendres segueixo anant als assajos a l'aula de teatre, per a mi és part indispensable, els divendres durant 2 hores més bloquejo per a mi, que són les meves 2 hores amb els meus companys i les meves companyes de l'aula de teatre, i si no fes teatre no podria viure, entre cometes. Hi ha gent que necessita anar al gimnàs, necessita anar al futbol, necessita fer el que sigui, jo necessito fer teatre. Escolta, els quarts dijous de mes, això és un escenari? Per a la gent que no ho sàpiga, el quart dijous de mes és el plenari de l'Ajuntament de Vinaròs, normalment. Jo sempre he dit que si féssim pagar per entrar al plenari no estaria mal fet, la gent pagaria. La gent ha d'entendre que quan hi ha càmeres, no parlo per mi, no parlo per l'equip de govern, s'actua molt per part de l'oposició, se fa una miqueta de xou, se projecten les coses, se maximitza moltíssim, i quan no hi ha càmeres, per alguna circumstància, o són plenos
podrien dir estos extraordinaris o que tenen un punt o dos, te'n dones compte de que tot passa un tràmit molt ràpid i ja està. Al final, se fa un show per a la gent que està a casa. O sigui, que dins de poc veurem la taquilleta per comprar el tiquet i a foro... Serà, no? Serà qüestió d'estudiar un preu públic per part de l'Ajuntament. Lamentablement és així, perquè no hauria de ser així. El Saló de Plens no hauria de ser un espectacle, ni verbal, ni a nivell de desqualificacions, però lamentablement estem en un punt en què hi ha partits polítics que utilitzen això com un show polític. Què és més difícil, ser regidor o futur actor de teatre? Què és més difícil? Què és més difícil? Depèn. Vostè quan arriba a vegades després d'un pleno o després d'un dia en l'Ajuntament arriba a casa, quina diferència n'hi ha en el dia que vostè arriba d'una obra de teatre? De diferència no n'hi ha... Ahir pot ser una per calibrar, no? Doncs mira, de diferència no n'hi ha cap, perquè abans del plenari i abans d'una obra de teatre sempre hi ha tensió. Tensió perquè en el teatre tu surts a escena i te mostres públicament i en un plenari també surts a una escena i te mostres públicament d'alguna manera. I després, aquesta tensió se transforma d'alguna manera en un baix anímic perquè la tensió que acumules després l'has d'amollar d'alguna manera. El cos és intel·ligent i d'alguna manera ho amolla. I en el teatre és així. A vegades s'amolla en l'eufòria d'estar content del que has fet i moltes vegades en política, en un plenari, per exemple, la tensió s'amolla de manera desagradable perquè te'n dones compte que has viscut situacions al plenari que són molt desagradables i que no voldries viure. Llavors, podríem dir que hi ha una assimilació de conceptes entre el teatre i, en aquest cas, la política. Bueno, aparquem ja el tema i anem a centrar-nos en la presentació del programa que he fet, no? Hem passat a la primera etapa a Reines, Sant Canut, que és una aposta de vostè. I crec que aquest any ha sigut tot un èxit, no? De afluència de públic i de tot. La veritat és que sí, estàvem pendents del tema climatològic, de la climatologia, però jo crec que any rere any Sant Canut s'ha anat consolidant. Aquest any les freqüències d'autobusos han tingut que doblar, perquè ja l'any passat ens van donar algun problema. Aquest any no tant... Van anar a veure queixes l'any passat, L'any passat va anar... Lo bonic és rectificar, no? No, vull dir, mentre tinguéssim l'oportunitat ho farem i crec que sempre hi haurà coses a polir, senyal de que les coses van bé quan hi ha molta participació. La veritat és que aquest any, per exemple, vam començar 2 hores antes la programació musical, vam acabar a la mateixa hora, però ja durant la tarda ja hi havia ambient, va haver moltíssima gent que va pujar del poble, no només gent jove, famílies, els xiquets, gent gran. Recordant la millor temporada, èpoques passades. Efectivament, hi ha molta gent ara en 30 o 40 que ara té xiquets, doncs se'n dona compte o vol reviure allò que vivia quan tenia 16, 18, 19, 20 o els que siguen, no? Jo crec que Sant Canut ha tingut molt d'èxit, és la prèvia que volíem recuperar a l'Ermita, així s'ha fet, en el seu moment s'ha intentat per un altre equip de govern fer al poble i no va funcionar, i al tornar a portar-lo a l'Ermita la gent se n'ha donat compte, no, de que funciona la festa. Les tradicions, ja que vostè és el regidor de tradicions, se mantenen en la festa de Sant Canut, que es recupera el que has dit, no? Gent que té 35-40 anys munta en els xiquets perquè no es perdi el fervor. I després, Sant Sebastià, aquest any també un èxit de públic i sobretot, escolta, les paelles, quantes paelles van fer aquest any? Nosaltres teníem previst per a repartir, de cara al públic, 3.750, comptant les que prenen policia local, guàrdia civil, gent col·laboradora, brigada d'obres i serveis, eren quasi 3.950. Van vendre les 3.000, quasi 800 racions del públic, se van vendre, perquè els tíquets se van vendre al final, perquè a mi feia una miqueta de vent, havia plogut una miqueta antes, si no m'equivoco, van ser quasi 3.400 els que se van servir. Però nosaltres, 3 dies antes, vam haver de comprar 2 paellons més de 110 racions per la previsió que tenien de 100 diumenge de la gent que hi hauria. Igualment, la gent que va haver a l'Ermita va ser espectacular. Aquest any la novetat, no?, del tupper aquell, però molta gent diria, bueno, 1 euro, 2 racions. I és un euro... I a euro... benefici de qui era? En aquest cas ha sigut a benefici de Creixem, íntegrament. Creixem ara està en un projecte que vol créixer en quant a infraestructura, en quant a projectes, en quant a programes. Han sigut un total de 1.996 euros que van íntegrament a Creixem. La gent ha de saber que aquest euro no és el que de l'Ajuntament, sinó que va a una causa social i a una causa solidària, i pensàvem que en aquest cas doncs Creixem era mereixedor d'aquesta donació. Hem passat l'etapa reina primera i ara ja toquen la porta 2 etapes molt difícils, que són Carnaval, del 16 de febrer al 4 de març. No sé com dir-lo, molt de canvis, no, este any? Començant per la Junta Gestora, que ja no és Junta Gestora, ja és directiva. Canvi de localització de l'escenari de la Gala de Reines, concerts, en grups
de l'any passat, se pot dir, no? Una mescla. Una miqueta més de l'any passat. I novetats, inclús l'arribada de Carnestoltes, la imposició de bandes. Un altre aire se vol donar. Bueno, jo crec que primer ja que dic que la COP doncs, ha passat per uns moments altibaixos, han hagut dos anys en una junta, va haver un amago d'una segona junta gestora, però que al final és una COP com a tal, en president i en junta. Al final el paper de l'Ajuntament no deixa de ser un paper de mediador, en el sentit que l'Ajuntament aporta una quantitat econòmica que és pràcticament el 70% del pressupost del Carnaval de Vinaròs, i en aquest cas el cedís a una organització de gent per a que munti el Carnaval perquè l'Ajuntament no té personal suficient. A partir d'aquí cada COC té la seva visió del Carnaval i com el vol enfocar. Nosaltres no intervenim en aquesta visió del Carnaval. Nosaltres, quan ens reunim al principi en qualsevol junta nova, el que diem és: penseu que el Carnaval té uns drets i té unes obligacions, i el Carnaval és una festa d'interès turístic autonòmic, i com a tal no ha de ser només una festa de consum intern, ha de ser una festa que es pugui exportar i es pugui vendre, entre cometes, perquè al final del Carnaval no només viurà la gent de Vinaròs, el Carnaval ha de viure de la gent que mos vingui a veure, que vingui a quedar-se aquí, que vingui a consumir, que vingui a dormir, que vingui a sopar, que vingui a veure els desfiles, etc, etc. El desfile torna a ser tancat, s'ha pres així la decisió per part dels comparses, l'Ajuntament ho accepta. Nosaltres el que sempre diem és que mentre la policia local dona el vistiplau, a nosaltres el desfile que es faigui mos pareix correcte. I una de les novetats més importants, podríem dir, és el canvi d'ubicació, no?, de la presentació de les reines en esta nova parcel·la. Davant de l'hotel, no? Efectivament, davant de l'hotel Vinaròs RH, ja fa mesos... Ahir va intervindre l'Ajuntament en parlant el propietari o directament la COC? Això ha sigut totalment qüestió de l'Ajuntament en esta empresa. A la COC se li ha donat la parcel·la i nosaltres hem portat totes les negociacions. Això ja fa mesos que s'estava parlant en Brial. Vam pensar que era una parcel·la atractiva perquè té pràcticament els mateixos metres quadrats, és rectangular, està dins el casc urbà, té avingudes amples al costat que permetis la circulació de la gent, té un parc també gran detrás que permetis també l'estacionament de vehicles, de camions, càrrega, descàrrega, l'hospital de campanya, baix té el port, això vol dir que la gent pot estacionar el seu cotxe en tot el que és el dic de Ponent, o per exemple davant en el pàrquing de Pio XII i Juan XXIII, té una sèrie de prestacions, esta parcel·la, que a canvi ha sigut cedida gratuïtament per Brial. L'Ajuntament l'únic que ha hagut de fer és entrar, desbrossar-la i acondicionar-la una mica, perquè l'altra meitat ja està condicionada per l'Ajuntament perquè ja està pagant un alquiler i és un aparcament públic. Bueno, vostè, com carnavalero que és, la vaig a ficar una miqueta en aprieto. Quin carnaval vol vostè? Quin tipus de carnaval? Perquè sempre sap que estan els que volen festa i els que volen promocionar-lo, no? Jo crec que aquesta reflexió no només me l'he de fer jo, l'han de fer tots. No només la gent del Carnaval, de les comparses, sinó la gent de fora de Vinaròs, inclús la gent de Vinaròs que no li agrada el Carnaval. Jo el Carnaval que vull és el que he dit antes, un Carnaval que poguéssim exportar. Insistir-ho. Al final el que l'Ajuntament no pot fer és destinar quasi més de 100.000 euros a una festa només de consum intern. Si l'Ajuntament està aportant tants de diners, tants euros, tants milers d'euros, és perquè al final vol que això repercutisca en la ciutat, sigui turísticament, sigui festivament, sigui econòmicament, etc, etc, etc. Si al final entre tots no col·laborem perquè el carnaval sigui això, el que estem fent és encorsetar un carnaval que a poc va morint, i al final ens quedem en un carnaval residual. Carnaval han hagut moments que ha tocat, podríem dir, techo, en moments climes com el 2008-2009, grans escenaris, posades en escena espectaculars. Primer perquè hi havia diners i després perquè la gent que en aquell moment gestionava el carnaval es va creure un projecte i se li va deixar portar endavant. Hi ha hagut una junta al Carnaval de Vinaròs al capdavant fa un any o dos, que tenien un projecte ambiciós també a nivell exterior de poder-lo exportar, però al final per qüestions també internes de les comparses doncs, van voler deixar aquest camí a recórrer i van d'alguna manera tirar la toalla. Jo crec que també ens hem de fer veure que la pròpia gent del Carnaval no pot ser un impediment perquè la festa avanci. Però vostè que m'ha comentat abans que és el que les comparses vulguen també, no? No només que les comparses vulguen. Ah, que no, són... Les comparses han de ser una part. Les comparses pesen molt, són 30 actualment. Correcte, les comparses pesen perquè elles paguen, bueno, en aquest cas els socis paguen una quota a la seva comparsa, aporten, se gasten uns diners, efectivament, com tot, jo també me'ls gasto els meus diners a la meva quota i en el meu traje i en els meus sopars a la comparsa. Però Carnaval no és només de les comparses. Carnaval ha de ser també del sector de l'hostaleria, el Carnaval ha de ser també del comerç, el Carnaval ha de ser de l'Ajuntament, el Carnaval ha de ser dels hotels o dels turoperadors. Vull dir, al final el Carnaval, si no el fem entre tots, no el farà ningú. L'Ajuntament deriva responsabilitats en la comissió organitzadora del Carnaval perquè no té persones suficients que puguin portar-ho a terme.
i és normal, perquè no tenim personal i perquè són part important. Però hem de perdre de vista que el carnaval no és només de la gent de les comparses, perquè el carnaval de Vinaròs se fa amb diners de totes i tots, dels que els agrada el carnaval i dels que no. I com a tal, tenim que fer una festa per tots, no només la gent de Vinaròs, sinó també la de fora. Bueno, doncs pues que prenguem nota. Passem. Escolta, Marc Méndez Viver, president de les cofradies de Setmana Santa, aquest any és el pregoner de carnaval. No el vam trobar i l'hem dit. Diu, Marc, tu eres polifacètic, no? Igual pas per Setmana Santa que per carnaval. És una persona que s'implica també en tot, no? Jo crec que és una persona que està molt lligada a Vinaròs, no només en la Setmana Santa, en grups de ball i de dansa, ha sigut presentador també el carnaval en altres moments. Jo crec que sempre que hi ha hagut alguna oportunitat de col·laborar amb Vinaròs, Marc, una de les coses que el caracteritza és que estima Vinaròs i se li nota. Jo crec que fa moltíssimes coses desinteressadament, que al final també és el que val, i una persona quan estima Vinaròs, doncs evidentment les coses sempre surten bé. Bueno, hem parlat una miqueta de festes, anem passant una miqueta de regidories, no? Cultura. Vostès van anar a una subhasta, no? Físicament no, virtualment. Per aquestes cases d'apostes que surten per la tele, o com va ser això, per recuperar un projecte del ferrocarril del Canyís a Vinaròs. O sigui, així que si s'arriba a efectuar això en aquella època, ho vagin sortir guanyant tots, eh? Jo crec que sí. Recuperar aquest projecte és guapo per l'arxiu municipal. La història és una miqueta llarga perquè en aquest cas és l'arxiv de Vinaròs, Sergio, el que me fa arribar a mi la qüestió de que a una pàgina de subhastes pública hi ha este projecte i que pot ser interessant per a l'arxiu de Vinaròs. I ja que fec aquí un parèntesis, este document no estava abans de l'arxiu, no és un document expoliat o que s'hagi robat, no. És un document que l'Ajuntament de Vinaròs pensava que podia ser interessant perquè formés part de l'arxiu. Llavors, l'hora que li vam donar a l'arxiver, des de la regidoria de Cultura, jo com a regidor, va ser puja, i a veure si finalment el aconseguim. Al final crec que no va arribar als 200 euros, 197 o 190 i poc, ara no me'n recordo la xifra exacta, però ja el tenim a l'arxiu, la gent la pot consultar, és un magnífic plànol de tot el que seria o del que hagués hagut de ser el recorregut del ferrocarril entre Vinaròs i el Canyís, pràcticament seguint la Nacional 232, jo crec que era un document molt interessant. És la via necessària que sempre se deia, no? Vinaròs, el port d'Aragó. El port d'Aragó. Correcte. També una notícia agradable, no? S'han recollit diners o una subvenció per a la restauració de la capella de Santa Victòria. També una obra necessària. Correcte, això són uns fondos europeus que gestiona la Generalitat Valenciana, on l'Ajuntament aporta pràcticament l'altra meitat. Ja ho tenim consignat per al pressupost d'aquest any, va lligat a un préstec que també demana l'Ajuntament, i al final la capella de Santa Victòria ja és un dels pocs espais municipals que quedava per restaurar. Crec que és un espai polifacètic que permetis fer exposicions, microteatres, altres tipus d'espectacles, que té una cúpula i té un interior pictòric molt interessant que se pot recuperar, i és una actuació ambiciosa perquè el que se pretén és refer tota la façana de fora, canviar el sostre de la capella de Santa Victòria, recuperar les pintures de dins, actuar sobre les humitats, que és la base més important dels problemes que tenim a la capella de Santa Victòria, i recuperar el terra original de la capella. Joventut, no sé si ficar-lo dins de joventut o no, les parets, queden parets encara blanques en Vinaròs, pels grafitis. A poc a poc les anem conquistant, no? Quin èxit, el de Carles Santos, el de l'astronauta... La veritat és que en el moment que ens han plantejat aquesta idea i Xile d'alguna manera va entrar en aquesta simbiosi en l'Ajuntament perquè ens ajudés a gestionar-ho també i d'alguna manera assessorar-nos, primer va ser l'astronauta, que va ser molt impactant i que la gent pot veure a l'entrada de Vinaròs. Carles Santos jo crec que va ser ja algo fora de sèrie, més fet per Xile, una persona de Vinaròs. Ara estem en aquesta tercera part, que la paret escollida és la paret que està, diguéssim, tocant el que és el Centre Mercantil i Cultural, el Casino de Vinaròs, la façana que dona al pati interior, on està la biblioteca municipal. En la premissa que la temàtica de Sant Llebé és sobre la literatura i sobre la lectura. I hem recebit pràcticament 6 propostes, encara està obert el termini, hi ha propostes molt interessants i molt arriscades, molt trencadores, i la veritat és que estem molt contents de poder portar a terme aquesta tercera part de la iniciativa Vinaròs d'Art Urbà. Bueno, Carnaval, aquest any va de xino, no? Xino o de japonesos? Com queda? És un carnaval... Xinos o japonesos? Oriental, podríem dir. Oriental, molt bé. Vostè ja ho té tot preparat o què? Bueno, el traje de la comparsa pràcticament el tinc que anar a buscar. Me falta del divendres de la nit boja, que tinc la idea però encara no he tingut temps de poder-la plasmar als amics. El pijama també el tenim. I bueno, doncs esperant a que sigui el carnaval ja. Pròximes eleccions ja estan tocant les portes.
Guillem Alsina ja s'ha postulat com futuro possible, segons la selecció, les votacions, pròxim alcalde de Vinaròs. Mm-hmm. Vostès, el restant equip de govern, què faran? Cano, Begoña, vostè... Però jo parlo per mi perquè estic aquí avui, suposo que si estigués alguna altra companya també parlaria per ella. A mi Guillem m'ha demanat de continuar, jo li vaig dir que no havia cap tipus de problema, que continuava en ell, ara això també dependrà de la decisió de l'executiva, que d'alguna manera també donarà el vistiplau a l'equip que conforma Guillem. Escolta, ahir el partit traigué la Vinaròs, el vaig trobar a faltar a vostè. És que normalment nosaltres solem anar als encontres que se celebren al camp de futbol d'aquí de Vinaròs per disponibilitat. Però bueno, tenim representació, tu bé ho saps, en l'equip de futbol, i sempre que podem durant aquesta temporada sí que hem anat, hem acompanyat en els partits bons i en els partits no tan bons, i quan no podem anar a vols, bueno, pues informem una miqueta per a veure què tal va la classificació. Muntarem o no? És l'objectiu, no? L'altre dia parlava en un jugador, en Raül, baixava justament també de Sant Canut en l'autobús. Diu, ara tenim dos partidos, el Traiguera i el Torreblanca, que són molt decisivos per a subir categoria, el tal. El primer l'han perdut. Veurem, jo crec que l'esperança no s'ha de perdre mai, però bueno, si no se puja de categoria, tampoc n'hi ha que defallir. Vull dir, mantenir la categoria i perfeccionar els errors que hi ha hagut, o d'alguna manera polir allò que se tingui que polir, també és una bona oportunitat. Vull dir que moltes vegades, per no voler anar més de pressa, s'arriba antes. Moltes vegades hi ha que anar a poc a poc i anar assolint els objectius poc a poc en quan se pugui. A vegades a Begoña, a la regidora de Port, sempre li fem algunes preguntetes. Ara vaig entrar dins del terreno, no és compatibilitat en ella. Vostè deixaria tantes escoles de futbol en Vinaròs? Si deixaria tantes escoles de futbol. Dos escoles de futbol. Jo és que en el tema de les escoles de futbol, el nivell intern, ahir ja me perdo perquè, evidentment, entendis de la jurisdicció de Begoña, de la regidoria d'esports. Sempre s'ha dit que quan una cosa estigui més unificada, com a un poble, evidentment millor. Entenc que hi ha diferents interessos, diferents visions de com plasmar el futbol a Vinaròs, però al final el que importa és que totes aquestes escoles tinguin un objectiu comú, i és que el futbol a Vinaròs pugui pujar de categoria, pugui sumar, pugui aportar gent, suposo també, no, al que és el club de futbol de Vinaròs. Jo crec que durant molts anys s'ha intentat, si no m'equivoco, unificar les escoles, han sigut molts els regidors i regidores d'esports que ho han intentat, diferents partits polítics, uh-huh. Han hagut interessos pel mig, privats moltes vegades, i no de l'Ajuntament, sinó de gent que no ha participat o no ha volgut participar. Bueno, moltes vegades era el que diem, no? Tenim que tenir en compte quina és la visió que volem de conjunt i de futur, i deixar les qüestions personals o privades de banda. Vostè li sona la cançó Esta vida es un regalo? Esta vida es un regalo, ara mateix no, però temo me fas. D'Anna Belén? Esta vida es un regalo. Esta no serà la nova d'Anna Belén, la que ha tret el disc nou? Sí, és que jo... I fa poc ne vaig compartir una a YouTube que era la nova d'Anna Belén. Ah, no sé, esta. A veure si, si al final de l'entrevista me canta un estribillo d'esta cançó. És que esta cançó no sé quin dia la vaig veure per la tele, a un documental o algo, o una actuació que va fer Anna Belén, no me digues com. Me va agradar i la vaig compartir a xarxes socials perquè m'agrada molt. A mon pare sempre li ha agradat Anna Belén, a casa també mos ha agradat molt, sobretot teníem el casset. No sé si la gent de casa se'n recordarà. Teníem el casset de la gira El gusto es nuestro, la primera, sí. No la que se va repetir fa un parell d'anys. La que anava en los 4 o 5. En Miguel Ríos, en Serrat i Víctor Manuel. I Sabina. Sabina no participava. Va ser la segona, Sabina participava al final, crec que al concert de les Ventes, que van participar alguns artistes. Però sempre és... A vostè li agrada més la música d'anys atrás que no la moderna, pel que veig. A mi m'agrada tot tipus de música. Jo sempre ho he dit, no tinc un artista preferit i no tinc una cançó preferida i no tinc una música preferida. Jo tinc cançons, podríem dir, preferides en moments determinats. Jo crec que les cançons s'acompanyen a moments i els artistes s'acompanyen a moments. Ara te'n podria dir una i la setmana que ve te'n podria dir una altra perfectament. Diguem la d'actual, la d'avui, va. Avui, mare meva, me pilles, vamos, el que diuen en bragues directament i parlant col·loquialment. No sabia. Home, vostè té que vindre, que vostè sap preparat? Que sempre li faig alguna pregunta d'estes. No, depèn. Avui dia, bueno, ara diu, bueno, aquí té la ràdio o la tele que pugui entrar en canals de música, no? Pues mira, diga, a veure, quina música ficaré jo ara? Avui l'última cançó que he escoltat, per a ser-te sincer, és una versió, podríem dir, heavy, de la cançó de Let It Go, de Frozen, vull dir, que són dues coses totalment antagòniques. És un xic que s'edica a fer versions a nivell de Metallica o de Heavy, de cançons molt famoses i algunes de Disney, que penses com se poden adaptar a aquest tipus de música. Te sorprendies musicalment com funciona. La música és molt extensa, eh?
Totalment. Bueno, ara, i m'ha donat pas vostè. Les festes venen després de les eleccions. Allà que deixa les coses molt preparades. Les eleccions en si ja és una gran festa. Sí, la festa de la democràcia. I aquest any serà bastant tensa, crec. Seran bastant tenses. Lo de la platja, lo del Fortí, Color Zones, allò que estien... El Holy Colors. Això és una aposta de vostè també. Això és una... Els dos anys estos darrere va ser un èxit. Ja ho tindran més o menys empastit, no? El primer cop que es va fer la Holi va ser l'any de canvi electoral, el 2015. Era una festa que ja estava preparada per l'anterior equip de govern, que era la primera que se provava, i nosaltres d'alguna manera vam ser els que vam acabar de gestionar que això se pogués portar a terme. Ha funcionat, ha seguit funcionant, i així ho volem seguir fent. Les festes, jo sempre ho he dit moltes vegades, se deixaran enllestides i se deixaran preparades. I ja no només el tema de les dames i el tema dels cavallers, que properament també serà el sorteig dels càrrecs, podríem dir, sinó ja estem treballant en el tema del plec de condicions per a les orquestes, estem treballant en la programació pel que fa al Plaza Fest, els concerts que tenen que haver o els artistes que tenen que haver invitats, el muntatge de carpa, això ja està determinat perquè hi ha un contracte públic, vull dir que l'equip de govern que entre, o si estem nosaltres, se trobarà, perquè és la nostra obligació, unes festes pràcticament muntades. Escolta, plaça de bous, no parlarem de bous, tranquil, que no parlarem de la festa de bous. Tampoc passaria res. No se podia utilitzar per alguna cosa més la plaça de bous? Per fer concerts, espectacles, no sé. La plaça de bous de legislatura s'ha utilitzat com a recinte per a fer circ. El circ Reluí, no sé si el recorda la gent, sí, va ser un dels circs més recordats. S'ha fet festivals de música i concerts, el Collision Festival, per exemple. S'ha intentat fer un concert, per exemple, de Los Mojinos Escocidos, que finalment no va sortir. Escolta, efecte. Hi ha una pàgina del Facebook que els volen, Els Mojinos Escocidos. La gent que ha posat me gusta i sempre sol comentar, en aquell moment hagués hagut de comprar l'entrada. A toro pasado, nunca mejor dicho, no, les coses no valen. La nostra intenció és que la plaça de bous sigui a part d'un lloc on se fan espectacles taurins, per part de l'empresari que sigui un espai polivalent. A la legislatura passada inclús s'han fet partits de futbol, si no m'equivoco. S'ha fet... Adam Raga va venir a fer unes exhibicions l'any 2003 o 2004. És un espai que se podia utilitzar molt, no? És un espai polivalent. Nosaltres el que vam fer inclús va ser rebaixar la taxa d'utilització de l'espai com a espai més enllà d'espectacle taurí. Crec que només se paguen uns 500 o 400 euros, antes se pagaven quasi 1.000 o 1.000 i pico euros. M'ha dit vostè que si podem parlar de vos, parlem. Podem. Ja estan contratades l'empresari per la pròxima festa de Sant Joan i Sant Pere i Pagós? Encara no estan contratades, però sí que ja tenim els primers contactes, perquè sigui una de les qüestions que tenim en el tema dels espectacles taurins, no només en la correguda de festes, sinó també en la d'agost, és que moltes vegades el cartell que tanquem se va modificant durant els mesos que passen, així que d'alguna manera el cartell encara no està tancat, també hi ha diverses ofertes damunt la taula, així que les estem valorant totes. El tortell de reixos, a vostè li va tocar el rei o la fava? A mi el rei, el primer tall, a més. No me digue, perquè això va veure el tallet que havia... I tinc que dir que l'últim tall, que també vaig menjar jo, me va tocar a mi la fava. O sigui, el primer i l'últim. Blanco y negro, no cruz y raya. No, se ho dic això perquè anava a fer una pregunta. Dic, no sé si se li va tocar el rei al Roscón de Reixos o li va dir a Sant Sebastià que li portés la bici. No, mira, lo de la bici va passar després de Sant Sebastià, no. Ai. La gent ho haurà pogut veure, bueno, coses que passen. Me van robar la bici, en aquell moment pues, te sap molt de mal, vaig ficar una petita ressenya per xarxes socials, la gent s'ha volcat, més de 300 persones han compartit, vull dir que molt agraït per la col·laboració de la gent, i bueno, la denúncia està posada, sí que és veritat que era una bici bastant nova, que pues, molt sucosa, no? Moltes vegades, jo pràcticament la dono per perduda, així que a vegades doncs, mires alguna pàgina de segona mà per si saps si la venen o la revenen, però bueno, al meu mur del Facebook, si la gent vol entrar... Sí, encara la fiquem també, no? Ficaré una fotografia de la bicicleta, moltes gràcies per preguntar. Això és perquè no n'hi ha efectius de la policia. No, perquè justament la bici me la van robar dins el portal de casa. Vull dir que si la policia entra al portal de ma casa és perquè passa alguna cosa. No va tancar la porta de casa. No, és un edifici que som 6 veïns, dos d'ells, un és mon germà i l'altre sóc jo, vull dir que tots mos coneixem pràcticament, les bicis estan pràcticament a la base de tothom, ara evidentment estan encantado, però bueno, me ha tocat a mi, a vegades les coses no poden sortir sempre bé. Pròxima obra de teatre, que participarà vostè?
La pròxima obra de teatre serà la repetició d'Un dia en l'òpera, aquí a Vinaròs, ho farem a Vinaròs al mes d'abril, i després al juny farem una adaptació de la pel·lícula Sister Act de Whoopi Goldberg. No sé si la gent recorda aquella pel·lícula que Whoopi Goldberg és una monja, està dins un convent, que la tenen que amagar d'un mafiós. Que és de color, no, ella, la monja? Correcte, correcte, doncs efectivament... Que canta molt bé, també. Efectivament farem esta adaptació teatral de la pel·lícula en el grup de les mil i una de l'obra de teatre. I la monja qui serà? Se pot saber, Encara no se pot saber. Hasta que el director no done vistiplau per a fer difusió, jo crec que hi haurà candidates per a este paper. Home, jo crec que sí, moltes. Jo crec que perquè hi ha algunes actrius que les va, eh? Hi ha persones molt bones dins de l'obra de teatre, la veritat. En quina regió diria, diguéssim, bueno, les pròximes eleccions, festes, cultura, tradicions, joventut... Si tingués que dir jo, esta no me la deixo. Esta no me la deixo. Allò, però que vostè sap que cada vegada que canvien de govern o alguna cosa, pues sempre n'hi ha moviments, no? És que no? Jo no me sento propietari de les regidories que jo tinc ara. Vull dir, al final, si per exemple se torna a governar i la gent deposita la confiança en nosaltres, el tindre una regidoria nova no ha de ser algo roïn. Al contrari, pot ser una motivació. És un espectre nou a nivell, podem dir, polític i professional. Quin hauria que explorar? Te podria dir quina crema més a nivell personal, i és la regidoria de festes. La regidoria de festes, la gent, després de quasi 4 anys, al juny fan 4 anys, no sap el que arriba a cremar en gestir unes festes, el procés de tot, el que és la coordinació, el veure que la gent està de festa, tu intentes sortir de festa, però no pots sortir de festa perquè estàs pendent de si l'escenari no sé quantos, si el grup electrogen no sé quantos, si este ha cobrat, si este no ha cobrat, perquè ara fa vent, però és que ara plou, ara hem de suspendre o no hem de suspendre. És una regidoria molt de desgast personal, jo sempre dic el mateix. Moltíssima gent que se queixa de carnavals, de festes, jo l'invito a que durant un any, al meu costat o del que sigui, que prepari unes festes i que després, abans de queixar-se, ho pense dues vegades. Bueno, ja per finalitzar, Ana Belén, hem dit la cançó d'esta vida és un regalo. Mm-hmm. Això no sap un estribillo? No. Aquí he recitat teatre i ja a cantar ja no m'atreviso. Una cançoneta. Ni previo pago. No. Una miqueta d'aigua de la Vellà, o tampoc, al canvi. Encara que l'aigua faig milagres, la de la Vellà, no crec que me permitis que cantar. Marc, des de luego donar-te l'enhorabona per aquests 4 anys, bueno, 3 anys i pico que portes, perquè des de luego les regidories que portes són difícils, és cultura. La cultura d'un poble mai se té que pedra, tradicions menys que cultura se té que pedra, perquè les tradicions d'un poble és la vida d'una població. Joventut, n'hi ha que cuidar-la, la joventut també és molt important i que ha de dir lo de festa, lo que ha dit vostè. Jo no me ficaré al costat de vostè 24 hores al dia per portar lo de festa, si no? Vols. Però això és que dic cantant, no? Sí que podrien, no? És que hi ha molta gent que està acostumbrada a criticar i a que tot li ho feien. Hi ha gent que està una comparsa i està acostumada a sentar-se i menjar-se el plat de paella. Diem comparsa, però... No, és un exemple, tot, és un exemple, no? Vull dir, una penya, una comparsa, un grup de gent que està acostumbrat a pagar una quota, sentar-se, menjar la paella, aixecar-se, no desparar i despotricar. Tot un procés. La gent hi posa hores de dedicació, de previsió, d'organització, i molta gent també ho fa de manera altruista, així que la gent hauria de considerar dues vegades antes de dir segons quines coses. Bueno, en la pròxima entrevista tindrem aquí aquest casset del casset, eh? Espero trobar-lo a casa. No, un dia el portarem aquí un i li ficarem una cançoneta d'antanyo, així s'arranca vostè. Bueno, a lo millor, ja veurem. Carnaval, el volem sempre a darrere de l'escenari, com cada any, obrint i tancant cortines? Si la Coca, igual que estos últims anys, m'invita a estar detrás, jo, en el que faci falta, col·laboraré. Pues molt bé, havíem tingut a Marc Albella Esteller, que té la falta de que no va anar a Traiguera, però el diumenge sí que estarà davant del Torre Blanca donant suport. Javi Esteller el van canviar el diumenge. El van canviar? Sí. Ivan va jugar o...? No va ni concentrat, penso, Ivan. Bueno, pues ja xerrarem amb els dos que els coneixen bé. Sí, a veure què ha passat. No. Pues molt bé, Marc, enhorabona, perquè portar aquestes regidories és molt important per a una població com Vinaròs, 30.000 habitants pràcticament, i des de luego és tot un plaer tindre't aquí, aunque no hagués cantat ni interpretat una obra de teatre. Avui tenia que ser una miqueta més sèrio, una miqueta. No, l'entrevista jo crec que ha sigut avui molt més sèria que i molt agraït, per tocar una miqueta totes les regidories. Gràcies. Moltes gràcies i que, com aquí que diu, parlant de bous, de cada les eleccions,
Caiga suerte, maestro. Muchas gracias. Hombre, viaje para la de vos. Enhorabuena y gracias. A vosotros. Tu sonrisa decora la tarde con pinceles de luz y colores. Va sembrando por todas las calles locos sueños de mi ser.